Som a la barberia de Gràcia. Una barberia tan moderna que fins i tot hi ha una moto dintre. Avui hem vingut a conèixer en Jordi, perquè acaba de guanyar el premi a millor barber de l'Estat. Això va començar el 1964, era del teu pare, i tu ja ho tenies clar des de petit que volies ser barber? Doncs és que era un negoci familiar, o sigui, jo ja m'hi vaig trobar aquí, entre pèls, pintes, tisores... Millor barber, millor barberia. Millor col·lecció, millor tall de cabell masculí. Peça, peça. No me'l deixa agafar, perquè té por que li tiri. Millor barberia amb el xec de ho has fet bé. És el... I ara anem a veure una demostració de si aquest home és tan bo com diu. I aquí hi ha la víctima. Em tallaré, em ficaré guapo per la meva xicota, que és el que compta. Estàs molt enamorat, tu, eh? Home, i tant. Tinc que obrir comportes per poder-li donar un petó. Aquest és Carla? Sí. Ho he deduït perquè t'ho he vist aquí. Què tal? Vinga, seguim aquí. Ui, ui, m'està fent un massatge aquí a l'esquena, tu, allò. M'està tocant el cul. Ai, què deies? En què m'he dormit? I tu aquí, en el limbo. Li acabo d'oferir una cervesa. Escolta, no m'estaria que guanyi tants de premis. Ui, que comencen a tallar. Oh. Mira, mira, li ha fet una carretera secundària. La C-17. Hola, què tal, Cristian? Hola, Cristian. Què tal? Que no hi és un influencer. Sembla més jove del que és, eh? Bueno, no sé quants anys tens. Pompadour vol dir que insinuarem una mica de tupé rockabilly. Rollito gris. En plan gret. Otra volta. Això ja ho tindríem, eh? Ja ho tindríem. També tenen remolins, com els cabells, les barbes. També. Alguna vegada ens trobem alguna barba que no és d'aquest món. Ai. Això és meu, de l'última vegada que va venir. Quan el meu pare va muntar la barberia original al carrer del costat, va posar 4 tacares. És el Rolls Royce de les cadires de barberia. Tan cares o no? Cares, caríssimes. Quin canvi, quina barba, quin cabell, quins ulls, quin nas. Ara, que no, no és que no fossis guapo, eh? Però... El toque. I ara... Moder, influencer, Rolls Royce, Winston Leyson. No sé què has dit, però sí.